El centre parroquial Sant Cristòbal s'ha rescabalat de la derrota de l'última jornada davant del Peralada, emportant-se un punt d'un dels camps més difícils de tercera. El partit entre l'Hospitalet de Cristian Garcia i els parroquials ha acabat amb empat a 0, però el maig ha estat intens i hi ha hagut un bon grapat d'ocasions. Els d'Oliver Vallabriga han efectuat una pressió alta molt efectiva els primers minuts. Això s'ha traduït en dues molt bones ocasions, primer de Ion Vázquez i després de Xot, que no ha sabut aprofitar un mà a mà amb el porter. Els locals han respost amb perill a l'àrea de Carles Segura, però per sort per al Sant Cristòbal, Carlos Cano no tenia la mira ben ajustada. Tampoc Joel Marín ha encertat de cap una pilota franca per marcar. A la segona part, els terrassencs ho han seguit intentant a pilota aturada i amb xuts des de fora l'àrea. A l'altra porteria, Segura ha hagut de lluir per evitar el gol hospitalenc. Al final, Vallabriga estava content pel punt i perquè l'equip ha recuperat sensacions de joc. Al venir aquí a jugar contra l'Hospital o lo que sea, puntuar es bueno. Nosotros hemos hecho un buen trabajo, un buen partido. Sabíamos que teníamos que sufrir y ser valientes, apretar arriba, no dejar circular. Sí, es verdad que al final pues hemos tenido alguna muy, muy, muy clara que no ha entrado y bueno, pues te quedas un poco pensando que igual la hubiéramos podido hasta ganar. Pero bueno, al final todo lo que sea puntuar es bueno y... Y sobre todo la sensación del equipo, el trabajo de los jugadores ha sido brutal. Les hemos pedido esta semana que teníamos que recuperar otra vez un poco nuestra esencia de trabajar y de apretar y de correr. Y hoy era un campo fenomenal, grande, para tener que correr todo el rato. El Sant Cristòbal suma 4 punts en les 3 primeres jornades i és desè a la classificació.